Entonces, se sentirán les respostes i n'hi haurà pregunta. I serà una mica així com a... Per tancar el gel, no jo. Que bé, jo estic aquí. Hi ha, bueno, hi ha una de les coses així que poden sortir, no? Però que ens surten sovint quan veiem tot l'àmbit cooperatiu, estem molt acostumats a precisament parlar de drets laborals, perquè precisament molts veiem una tradició de sindicalisme, no, una tradició, no, una pràctica de sindicalisme, i en acabat, com s'articula, diguéssim, els dos fets, no? El fet de que, vulguis que no, acabes construint empreses i dintre d'aquestes empreses, evidentment, és a dir, com se guarden els drets laborals, no ja per l'empresa, sinó precisament dintre de l'àmbit de les cooperatives. Ho dic perquè el cooperativisme que tenim aquí, diguéssim, és un cooperativisme que majoritàriament ve d'una tradició agrícola i que precisament amb l'àmbit de drets laborals, com a mi dit el segon aquí jo, doncs són més aviat escassos. Quan parlem de cooperatives, parlem de cooperatives de diferents tipus. El cooperativisme majoritari al país, pel que fa a nombre d'empreses cooperatives i de persones treballant, és el cooperativisme de treball. I després tenim aquí el cooperativisme de consum i el cooperativisme agrari. En el cas del cooperativisme de treball, les persones sòcies som alhora treballadores i propietàries de l'empresa. Aquí, en principi, tota la dinàmica associada a l'equivalent a drets laborals es resol des de l'exercici de l'autogestió i l'aprofundiment d'una gestió econòmica democràtica. Resumint moltíssim. Altra cosa és que hi ha cooperatives de treball que poden contractar persones. Poden coexistir dins de les cooperatives de treball persones sòcies treballadores amb persones contractades. Les persones contractades han de tenir tots els drets laborals establerts en una relació entre empresa i persona treballadora. Però, en termes generals, dins del cooperativisme de treball, formalment, si més no, estaria resolta o fonamentalment resolta la tensió entre drets laborals i empresa. Perquè l'empresa i la gent treballadora serien les mateixes. És on aquí hi ha problemàtiques derivades respecte a la qualitat cooperativa en relació a aquests aspectes de la pròpia cooperativa de treball. En principi aquí estaria resolt. En el cas del cooperativisme de consum, si el cooperativisme de consum té incorporats estatutàriament el fet que la gent treballadora siguin sòcies de treball, seria bastant equivalent a el que us he explicat de les cooperatives de treball. En el cas del cooperativisme agrari, fonamentalment el cooperativisme agrari és, sense deixar de ser cooperativisme i sense restar importància que té moltes comarques del país, en el sentit de ser l'element referencial pel que fa a l'activitat econòmica a la comarca, en molts casos, és un cooperativisme agrari, per dir-ho ràpid, de petita explotació agrària. Per tant, la lògica de funcionament de bona part d'aquest cooperativisme agrari té molt a veure amb una lògica econòmica, amb una lògica empresarial convencional. I, efectivament, en bastants casos, la gestió de la Federació de Cooperatives Agràries en termes tècnics passa per persones contractades. I aquí pot aparèixer, efectivament, alguna dificultat en aquest sentit. Això hi ha una aproximació des dels models, no? Des de les pràctiques centrals podria parlar de la cooperativa d'Àrgia, després pot parlar de les seves diverses, no sé si es referirà a la qualitat democràtica d'una cooperativa de treball amb assemblees que duraven dos dies, per exemple, però en fi, no? El tenim el rècord, eh? El treball tenia, el deien el patró, Sam Blea. La lluita aquest la tenim.
no dos días, van tenir el récord de 18 hores i mitja de sang. Con descanso, per dinar i per anar a dormir. Vale? No, però a part d'això, no. Jo lo porto bastant malament, l'atenció al sindicalisme cooperatiu. En el sentit de dir, clar, dic molt el titular que era molt brutal, clar, en algun cas la cooperativa està fent com l'autopacto social de negació de lluita de classe dintre de dalt, no? Estàs dient, no, tens l'oportunitat de decidir tot, exactament, absolutament tot, que tens de dalt. I hi ha gent que no vol, que vol que sigui, per formació, perquè no sap funcionar autònomament, o que sigui, no. Tu estàs te frustrava, no? Quan tu pensaves, hòstia, el paradís a nivell de funcionament autogestionari és la cooperativa, te dono l'oportunitat i no, no, no. Jo, com a cooperativista, no vull complicar la vida. A part que les reunions evidentment no són molt atractives quan són tan llargues, eh? Però en aquest sentit jo penso que l'atenció a un, jo l'he viscut, clar, tu venir del món sindical i tenir que acomiadar una persona perquè el que feia era escaquear-se davant de la feina, que jo deia, no, no, si està molt bé, que això, vaig primer a una empresa, fot el que pugui, que ens quedem amb els clients d'ell i fot el que sigui, però aquí estem parlant que el que estàs fotent és el company i no a tal. Aquest crear voces i crear, bueno, crear malos rotllos, no? Per tant, primer, això a nivell molt, molt vivencial, eh? I jo penso que a nivell com a estructures sindicals ha hagut una desconeixença mútua, no? Encara que penso que el cooperativisme diguem, és del mateix tronc familiar i és d'un origen obrer claríssim, no? Que sempre ha hagut un desconeixement històric potent, que ha hagut tensió, no? Parlarem del 35, les col·lectivitats, o l'aportació de les cooperatives. I en aquest, bueno, hi ha una definició de Ivan Miró sobre el període 36 que estava molt bé, no? A nivell moviment de la revolució social estàvem parlant, sobre es parla de l'èpica de les batalles dels sindicats, però la veraguarda era important a nivell d'avituallament. Si no havien de ser per les cooperatives que estaven preparades perquè estaven, sabien el que es feien, no haguessin arribat a mantenir, diguem, la primera línia de foc, no? Per tant, són complementàries, només que ja tenen que treballar de manera sincronitzada, però en aquests moments ni en sindicalisme alternatiu ni majoritari, per dir-ho d'una manera, hi ha bueno, hi ha canals de comunicació, més enllà d'alguna xerradeta, d'alguna jornada, d'algun cas atípic. Nosaltres tenim, la CIES, per exemple, la gent de la IAC està associada com a entitat de suport, no? I tenim una relació, s'ha intentat amb altres sindicats més formalment fer coses, i sempre ens ha passat el mateix, no? De dir, la dinàmica del dia a dia, de l'anar per a nòsties, de l'anar defensiva, s'ha superat, no? Des de la CGT vam tenir una reunió i diem, molt bé, estem dient l'1 de maig autogestió i tal i qual, pam, pam, però hòstia, jo tinc un cas verídic, vale? D'una gent que en un comitè d'empresa, en un cas de regulació d'empleo, li diu a la gent, per què no autogestionem l'empresa? Vale? Les empreses, i resulta que era un farol, que resulta que les va sortir bé i estaven explicant, ai, mare de Déu, com ens diguin que sí, que abandonen els patrons con l'autogestió, perquè la gent no estava preparada. Per tant, jo penso que hi ha un camí a seguir importantíssim. Una anècdota per descriure la tensió entre cooperativisme i sindicalisme. Durant anys, uns anys a la Federació de sempre he estat soci de la cooperativa de treball i durant uns anys era, diguem, el responsable polític de la Federació de Cooperatives de Treball. Vam haver de viure la tensió d'una acció continuada dels sindicats majoritaris que pretenien que les persones sòcies de cooperatives de treball creessin comitès d'empresa. Nosaltres considerem que no toca, que no esteu entenent res. Llavors tenim l'assemblea de la nostra empresa cooperativa, quin comitè d'empresa? Per parlar com a comitè d'empresa nosaltres mateixos? No té sentit. Això va passar. Després hi ha un aspecte que és... tirar endavant una empresa cooperativa és d'altíssima complexitat en relació a la seva activitat, si voleu, estrictament mercat, encara que estratègicament estigui orientat a creació de mercat social, i en relació a tota la dinàmica interna i en relació d'una manera important a com es poden gestionar els períodes de crisi. No té res a veure gestionar una empresa cooperativa en crisi que una empresa convencional.
i no té a l'arrencada fonamentalment de les empreses cooperatives, tot allò que té a veure amb autoexplotació és una constant. O sigui, des de la descapitalització dels projectes socioempresarials, des de la capitalització insuficient, la manera de capitalitzar en molts casos passa per capitalitzar des de l'autoexplotació. Per tant, fem una anàlisi del model, l'autogestió, la democràcia econòmica, però sent molt conscients de les dificultats que té tirar endavant una empresa en física cooperativa. Sí, que volia... El Jordi, especialment, com l'Ajuntament de Barcelona veu el tema també, has parlat de moltes economies, però concretament el tema de l'economia informal, per exemple el cas dels manters, des de l'Ajuntament, és un fer, no sé, de línies teòriques, com teòricament, no cal pràcticament, com teòricament des de l'Ajuntament de Barcelona es tracta aquest tema? No, però bé, avui haver de parlar del mantès. No, però ràpid. Aviam, respecte a l'economia informal en general i en atenció doncs, a contribuir a unes condicions de treball digne, som del parer que hem de fer el que calgui perquè aquesta economia informal vagi aflorant, perquè això ha de contribuir a ser garantia de continuïtat de l'activitat econòmica i ha de ser garantia per crear o contribuir un dispositiu de defensa de drets tant socials com laborals com econòmics. Tant com a criteri general em podria quedar aquí i dius que ja t'has quedat tranquil, no? O sigui, tenim molt bona voluntat. Quan et trobes amb un problema concret com el dels manters, és altíssimament complex. Com l'estem entomant? L'estem entomant desenvolupant una línia de treball respecte a un acompanyament a aquest col·lectiu pel que fa als seus drets socials, acompanyar-los respecte a qüestions que tinguin a veure amb sanitat, amb habitatge, s'està fent. S'està impulsant una línia de treball en relació a plans d'ocupació que permetin, no tothom està en el top manta per gust, està en bona mesura per necessitat i en bona mesura per poder enviar diners a les famílies dels països d'origen. Per tant, plans d'ocupació que permetin que un sector, una part d'aquesta gent, doncs, o puguin acabar fent de carnissers a Mercabarna o puguin acabar fent un procés d'aprenentatge, saber els plans d'operació remunerats que els permetin un altre tipus d'activitat. Aquí hi ha una línia d'intervenció també, que li diem sistema cooperatiu d'intervenció social, orientat a que en 3 anys unes 25 persones, això és aproximadament, l'any passat això era aproximadament el 10% de gent que teníem detectada que estava fent venda ambulant, puguin acabar constituint una cooperativa i alhora en el procés poder normalitzar els seus papers. Tenim una experiència de la cooperativa de recollida de Ferrada, l'Ajuntament de Barcelona, que ha aconseguit l'últim any doncs, que 15 persones hagin pogut aconseguir papers i viure econòmicament de la seva amb recolzament de recurs públic, amb subvenció en aquest cas, i estem plantejant aquest sistema cooperatiu d'intervenció social. I estic deixant per l'últim el que és molt més difícil: la gestió de la seguretat. Resulta que nosaltres, el govern d'Esquerra Alternativa, no podem ni hem d'obviar que els manters són l'expressió, en última instància, pel que fa a venda al detall, de tot un dispositiu mafiós de comercialització de producte falsificat. I aleshores aquí necessitem la implicació de la
policia del país, Mossos d'Esquadra, i en que estem tenint una col·laboració relativa. Qui es crema políticament és l'Ajuntament de Barcelona. Un parèntesi ràpid, Convergència i Unió no han paït encara com han perdut les eleccions a Barcelona. I aquí estem tenint problemes molt importants. Però sap que hi ha una intervenció de policia respecte a la distribució majorista, gran distribució a naus de Badalona. Com arriba el producte a les naus de Badalona? Dels milers de contenidors que arriben al port de Barcelona des de la Xina, que són milers, no puc dir una barbaritat, però desenes de milers, sabeu quants contenidors es revisen exhaustivament? Guàrdia Civil, uns 260. Per tant, l'única revisió que es fa és de caràcter documental. Què portes en el contenidor? Doncs mitjons. Passa. Ara, verificar si el que era són mitjons o el que és, o si són mitjons falsificats a la marca Adidas, això ja és. Aquí tenim un problema. I això ens connecta amb el Ministeri d'Afers Exteriors Espanyols i pactes comercials amb la Xina i mirar que tornem a un lloc en problemàtica greu per aquesta banda. Gran distribució, magatzems a Badalona. El producte falsificat que ven al Top Manta té factures. Si us imagineu que això és una sabatilla, Adidas, la factura que tenen és aquesta sabatilla però sense els logos. Llavors hi ha una màfia intermitja que el que fa és dir, jo he comprat la sabatilla, tinc la factura que col·loca els logos, permetre que després això es vengui. Per tant, intervenció policial que ha de ser Mossos d'Esquadra en els àmbits de la distribució. I després, intervenció policial també en relació a l'ús de l'espai públic. Resulta que tenim un teixit de comerç importantíssim a la ciutat que paga els seus impostos, que s'adequa a la normativa de funcionament i utilització de l'espai públic. Des de la responsabilitat de govern, què hem de fer? Quan algú diu, no, jo em poso, no em dóna la gana. Fins i tot estacions del metro i entra en risc les persones usuàries del metro, perquè resulta que no s'hi cal. Jo em poso on em dóna la gana, quan em dóna la gana i amb un producte falsificat. Això ens obliga també, com a poder públic, a una intervenció policial. No serà una intervenció policial de caràcter agressiu, però sí una intervenció policial, si dius, senyors, aquí darrere hi ha un diàleg intensíssim, molt conegut, perquè els mitjans, us podeu imaginar, La Vanguardia no explica la veritat. La Vanguardia el que diu és Ada Colau tolera el Tomanta. I vinga. Nosaltres estem en un diàleg constant amb les organitzacions de persones senegaleses i diferents organitzacions que organitzen el Tomanta. Hem intentat pactar horaris i zones on es pot tolerar la seva presència. És altíssima complexitat. Hi ha un efecte crida. Els darrers mesos tenim detectades 200 altes de persones senegaleses, altes al padre municipal de 200 persones senegaleses. Hi ha un efecte crida a la ciutat de Barcelona. I on ara fa un parell d'anys hi havia unes 150 persones detectades que es dedicaven al Top Manta, a hores d'ara calculem que són les 500. Això és insostenible. Hem d'intervenir des del diàleg i en relació a l'activació de totes aquestes línies que us comentàvem. I, bé, això.
des de la vostra experiència, una miqueta a mi el que m'interessaria saber és com fomentar el model cooperatiu en els nostres pobles. Nosaltres tenim l'experiència de Riudoms, que no hi ha experiència de cooperatives de treball, excepte l'agrària i secció de crèdit. I, per exemple, des de la CUP de Riudoms vam intentar treballar una moció per adherir-se al pla de municipis cooperatius de la federació. I clar, al posar-me en contacte amb ells, t'expliquen que el pla aquest és per a municipis que ja tenen una activitat amb cooperatives, que els és molt més fàcil fomentar el cooperativisme allà on ja existeix, i no em van saber tampoc explicar massa algun pla per fer que, en aquest cas, a Riudoms pues, es fomentés la formació o que es creessin cooperatives. Llavors, abans has dit que des de les administracions no s'havien de crear les cooperatives, molt d'acord, però llavors m'interessaria saber quina és la manera, des de la societat, en aquest cas des del CUP, com poder fomentar que es creïn cooperatives en els nostres pobles. En el pla més polític, i és complementari a la línia de treball de la Federació Cooperatives de Treball, que és municipi cooperatiu, que efectivament es planteja en termes de dinamitzar, potenciar allò que ja existeix. Existeix la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, que vam impulsar des de l'Ajuntament de Barcelona, amb la idea de que sigui un àmbit de coneixement i intercanvi d'experiència de poders públics municipals respecte a l'economia social i solidària. Llavors, en aquests moments hi ha més de 40 municipis que representem. Representar no seria la paraula. Més del 60% de la població del país. I per tant, aquí intercanvi d'experiències en aquest sentit. Què es pot fer? Què es pot fer? A mi, en la mesura en què tira endavant una empresa cooperativa, vol dir tirar endavant una activitat socioeconòmica associada a un producte o un servei, el primer que hem de fer com a administració pública és detectar necessitats no ateses que es puguin arribar a atendre des d'una activitat de caràcter socioeconòmic. Riudoms o on sigui. Per tant, des del punt de vista industrial, des del punt de vista agrari també, des del punt de vista d'atenció a les persones, des del punt de vista d'activitat associada a turisme sostenible, que sí, improvisa, doncs primer tenim detectades necessitats no ateses. I al costat, entendre, i sobretot en relació o a gent que s'ha d'incorporar de nou amb el treball, gent jove o gent que està a l'atur, doncs com a administració pública sí que podem fer. O sigui, nosaltres no et farem l'empresa. Escolta, tenim detectades aquestes necessitats. Aquí hi ha necessitat de producte o servei. Aquí hi ha necessitat d'ocupació. Doncs, fer que es conegui aquesta informació i dir, us podem acompanyar, facilitar recursos per formar-vos en gestió, i gestió en tots els sentits. I una part de formació en gestió fonamental és la relacional. És dir, no hi ha empresa cooperativa sense que es construeixi simultàniament un projecte col·lectiu. I no hi ha projecte col·lectiu sense totes les qüestions de caràcter relacional amb les organitzacions que hi ha. Per tant, això és diagnòstic, detectar quins col·lectius poden tenir interès en tirar endavant coses, i després hi ha un altre factor. Quin diagnòstic es fa a cadascun dels nostres municipis respecte a les causes de la crisi? Imaginem-nos, per exemple, nosaltres ens hi trobem en barris de Barcelona, la desaparició del petit comerç. Què li està passant a aquest petit comerç? Quin producte està venent? I com s'està gestionant. Si el producte que està venent, tornant als grans magatzems xinesos, és roba fabricada a la Xina, no podrà competir mai en preu amb les grans superfícies, per exemple. Llavors, ei, tenim un problema, esteu venent vosaltres el mateix que la maquinista. Aquest és un problema. L'altre problema, com pot ser que en comerços que esteu fent en el mateix territori no intercooperareu, perquè no us plantegeu una especialització en producte,
perquè no us plantegeu una compra conjunta des de la intercooperació. Per tant, diagnòstic de necessitats pel que fa activitat, diagnòstic de causes de la crisi i compartir això amb gent que vulgui fer llocs que tinguin necessitat de crear-se un lloc de treball i amb gent que tingui clar que si segueixen el mateix de sempre haurà de tancar aquí quatre dies. No? Això també és el que queda molt descansat. No? En 5 minuts resulta que fer aquí una, és el Pere Brullo, no? Però és, això seria, diguem-ne, expressió d'allò que us deia, de creem condicions per abocar terra damunt de la roca, de manera que aquí pugui acabar fertilitzant alguna cosa. El concepte intuïtiu aniria una mica per aquí. Bé, hem de passar a la següent activitat. Moltíssimes gràcies per haver participat en les vostres dues xerrades i en les explicacions. I bé, la propera fem tornar a comptar amb l'altre o amb l'altre de la Torre Xina completant, diguéssim, la nòmina de gent que d'alguna manera ha anat construint discurs i pràctiques des de Barcelona, bàsicament, que és el lloc on més està desenvolupant tot el que és l'organització solidària i el cooperativisme, diguéssim, tenen un punt per nosaltres.